El Miquel Iceta, amb les seves últimes declaracions de dir que és partidari dels indults en els polítics que ens han portat amb aquesta situació, està posant en risc aquest canvi que desitja una part important de la societat, perquè clar, no sembla massa raonable que quan els partits separatistes estan parlant de tornar a les andades, el Partit Socialista proposi indults per als polítics que s'han saltat, la llei. Sembla com si Miquel Iceta el que volgués és aplanar el camí per buscar un pacte amb Esquerra Republicana. Sembla com si fos un nostàlgic del tripartit entre Esquerra i els comuns, on el seu dia iniciativa per Catalunya. Per tant, jo li vull dir al Partit Socialista d'una manera molt concreta que el projecte d'impunitat que està proposant Miquel Iceta el que fa és posar en risc la unitat del nostre país i el dret dels catalans que apostem per la concòrdia i per passar punt i final, per passar una nova etapa als mesos que hem viscut en els darrers temps.